de l'any 77, són molts anys ja, i que efectivament va ser un centre difusor de les aspiracions i dels somnis de tot el poble valencià. I per tant, Morella, per a tots, està en el cor, és important, i sobretot jo crec que moltes vegades, quan hem dubtat, ens ha servit, perquè el seu impuls i les seues ganes de viure han demostrat que se poden fer moltes coses, encara que s'estiga moltes vegades molt aïllat. Perquè molt aïllat ha estat durant molts anys este poble, i a més per voluntat, probablement per mala voluntat, de gent que tenia que fer l'esforç contrari per haver trencat estrella. I això en les infraestructures s'ha notat. Se va notar en el nostre govern que estan desenvolupant un projecte col·lectiu molt important i que estaven intentant portar a terme aquest projecte d'anar canviant o anar apaciguant a poc aquestes diferències que hi havia entre la costa i l'interior. I així van fer un gran esforç per dotar de serveis a tot l'interior i per comunicar-los cada vegada millor. I l'esforç que van fer especialment en la província de Castelló va ser molt singular. Van comunicar molts pobles, van fer moltes carreteres, van arreglar molts camins i sobretot van fer un esforç molt important en matèria educativa i en matèria sanitària també. I encara, cada vegada que entra a Morella, estic orgullós d'aquest centre de salut que n'hi ha d'entrar, del qual ja no conec quina és l'atenció, perquè en l'atenció últimament noto que falla més la sanitat, però sense cap de dubte jo crec que és un exemple clar de modernitat, però d'atenció a la gent també, el qual era una de les coses més importants dels governs que vàrem nosaltres. Però en qualsevol cas no vull parlar d'aquell govern, ni vull parlar de mi tampoc, perquè ja ha sigut apagullat tot. Vull parlar de que teníem i continuem tenint un gran projecte i tenim i continuem tenint un gran país. Un país que no és conscient de lo que ha sigut capaç de realitzar per si mateix. En les seues institucions creades, naturalment, però que estem parlant de l'any 77, que fa molts anys i 4 dies a la vegada i que este país ha progressat espectacularment i que no és possible comparar el 77 en ara. En il·lusió, sí, en molta il·lusió, però al llarg dels anys i conforme hem anat fent les coses cada vegada millor, hem anat perdent més autoestima, el qual és lamentable per a un poble que ha fet tot el que ha fet este poble, este país, i jo diria que Espanya sencera, òbviament. Fa molts pocs anys també de referència, quan mirem en la història, la primera oportunitat del segle passat en què van aconseguir una democràcia real i il·lusionada per a la gent, que va ser la Segona República, un dels problemes fonamentals era el reconeixement de la diversitat. I en aquell moment, tots recordeu, probablement, ho heu llegit, òbviament, no recordeu quasi ningú ja, que un dels problemes fonamentals va ser la redacció de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i el reconeixement de la diversitat. I en aquell moment allò va passar l'Estatut d'Autonomia en les Corts, dels quals per cert n'hi ha discurs memorables de Manuel Azaña que estan publicats i que val la pena viure per veure el que s'assemblaven els problemes d'entonces als problemes posteriors, quan van començar en l'any 77. Va passar precisament i se va aprovar no perquè estagueren la immensa majoria d'acord, sinó perquè la dreta no se va atrevir a protestar perquè acabava de pegar un cop d'estat Sanjurjo que havia fracassat.